L'Altra Ràdio, la tecnologia audiovisual explicada de persona a persona i a l'abast de tothom. L'Altra Ràdio, el dimecres dia 5 de febrer a les 9:05 del vespre i el diumenge dia 9 a la mitjanit us oferirà un programa especial per celebrar els seus 40 anys, programa que va ser enregistrat el passat divendres al Plató 5 de Televisió Espanyola a Catalunya. En aquest programa hi participen Tinet Rovira, director general de GES Music, la productora responsable del programa Operación Triunfo, Albert Lesan, del programa El Rondo de Televisió Espanyola i de Fórmula Lesan a Radio Estel, el professor dels Estudis Audiovisuals de la Universitat de Barcelona i autor del llibre Vídeo para redes sociales, en Juan José Boté, i el grup musical Alma de Boquerón, que ens toquen 4 de les seves rumbes mestisses d'autor. Tot això aquesta setmana a l'Altra Ràdio ens podeu escoltar per la freqüència modulada, la TDT o bé per internet i posteriorment en el web de Ràdio Televisió Espanyola. Gràcies per escoltar-nos i sobretot, molt bona ràdio.